Això era i no era una princesa en dificultats que esperava que un príncep blau la rescatara. Això era i no era una princesa independent que no necessitava que cap príncep la salvara. Va convidar les seues altres amigues princeses a una macrofesta de 5 dies. El seu objectiu, passar-ho bé i evitar que els prínceps es colaren a la festa i els proposaren matrimoni. Rebel Princess és un joc de cartes addictiu de 3 a 6 jugadores que consta d'una baralla de 4 colls, diferents cartes de princesa i gran diversitat de cartes de ronda. A cada ronda es juguen diverses cartes. La jugadora que utilitzi el número més alt del coll establit es quedarà totes les cartes de la base. Les jugadores estan obligades a jugar cartes del coll establit, excepte si no en tenen. Però atenció! Com a princesa independent, intentaràs evitar quedar-te cartes de príncep o la de la granota encantada, ja que tots ells et proposaran matrimoni. La princesa amb menys proposicions matrimonials al final de 5 rondes serà la guanyadora i l'única que seguirà soltera i independent. Cada ronda la regeix una carta diferent amb una mecànica especial. Per exemple, a la ronda Ball de Màscares, les cartes es jugaran cara avall. Fins a 18 esdeveniments variats garanteixen que cada partida serà diferent. Però encara n'hi ha més. Les jugadores assumiran el paper d'una princesa de conte i cadascuna tindrà una habilitat única. Per exemple, Blancaneu transforma els sets en qualsevol altre número, mentre que la Sireneta, amb el seu cant hipnòtic, obliga una altra jugadora a jugar amb un coll concret. Posa't a la pell d'una princesa de conte famosa, celebra 5 dies de festa i evita les proposicions matrimonials. Rebel Princess, Premi Dau Barcelona, Berkami 2020.